amaneix a la Font de la Figuera. La Font, com tots la coneguem, és una població de poc més de 2.400 habitants que pertany a la província de València. Tot aquell que passeja pel municipi pot gaudir, entre d'altres coses, de les ermites de Santa Bàrbara i Sant Sebastià, el llavador, l'aigua fresca de la Font de Valls i el Caputxo són algunes de les coses que podem trobar ací. Totes aquestes estampes del poble les veiem tots els dies, però hi ha una tradició que s'ha anat perdent al llarg dels anys. Aquesta és la tradicional matança del porc que feien les famílies fontines anys enrere, i on ara quasi s'ha perdut a causa dels canvis de la societat. A la meva família encara fem la matança. A l'hivern, de bon matí, matem el porc. Una vegada mort, procedim a la seva neteja. En primer lloc, li socarrem els pèls. I en gabinets especials, li llevem la pell. Després, calfem les pezunyes per a llevar-les. Aquesta tasca s'ha de fer el més aviat possible, ja que crema. En segon lloc, procedim a la seva neteja utilitzant unes pedres especials per a raspar-lo. Sang del porc la gastarem per a fer les botifarres i la que sobra ens la mengem després fregideta a l'hora de l'esmorzar. Ara arriba el moment per agafar forces i després continuar. Finalment l'afaitem per a llevar-li els pèls i li donem una última rentada. D'aquesta forma queda totalment net abans d'obrir-lo. Comencem tallant-li les potes per a que es quede plantat. A continuació, l'obrim pel cap. Aquest el penjarem per a que es geli. Ara arriba el moment més esperat per tots. Té molta grasa? Aquesta és molt important a l'hora d'elaborar els embotits. A poc anem obrint el porc. Ara tallem les costelles per a després extraure les tripes. Aquesta és una feina delicada que requereix anys d'experiència. Com podeu comprovar, l'anatomia del porc és molt similar a la de l'ésser humà. Extraure les tripes, ja que tindrem molta cura per a que no rebenten. Ara cal netejar-les per a després omplir-les d'embotit. Com podeu observar, ja queda poc a la taula del porc. Per a que es geli la carn, les tenem a un canyís. Una vegada gelada, la fem a trossets i la classifiquem per a fer els diferents embotits. Ara toca picolar la carn. Aquesta feina ara la tenim motoritzada, però anys enrere es feia rodant d'una manivela, on participava tota la família.
vegada picada la carn, comencem a pastar per a preparar els diferents tipus d'embotits. Així veiem la sobrassada i la salchitxa. Com podeu veure, així hi ha feina per a tota la família. Com podeu observar, les tripes del cerdo ja estan totalment netes. Ara arriba el moment d'embotir. En primer lloc, carreguem l'embotidor amb la pasta. A continuació, introduïm la tripa pel canut de l'embotidor. Finalment, fem girar la manivela per a poder anar embotint. Una vegada embotides, comença el procés per a nugar-les. Passades unes hores, penjarem l'embotit en canyes per a que es sequi. Així podem observar com trauen les cornes per a fer els negrets. D'altra banda, la gent amb més experiència posa les espècies adients per a fer la pasta de la llonganissa i els altres embotits. Com podeu observar, això és una festa on participen grans i menors. Abans d'embotir, cal fer el tast per a saber si està bo o cal afegir alguna espècie. Amb el vistiplau de la gent, comencem a embotir. El procediment d'embotir ja el conegueu, ja que és el mateix si es tracta de botifarres, llonganisses, xorissets, negrets, salchitxes i sobrassades. Finalment, després de tanta feina, obtenim la nostra recompensa. Bé, amics, ja s'ha fet de nit i hem gaudit d'un dia de matança. Què vos pareix si ens n'anem a sopar un poquet d'embotit? Vos apeteix? Vinga, anem!